Gracias, señor cónsul. Era su segundo mandato de España y esperemos que será el tercero también si Dios quiera. Y este es el futuro. Está presente en la Unidad de Cataluña mediante su secretario de Inmigración, señor Oriol Amarós. Tiene palabra. Bona nit a tothom, a la CUP. Bé, jo crec que s'han dit les coses més importants que es podien dir avui aquí. Passant a casa seva com si estigués passant a Catalunya. La veritat és que després del temps que fa que treballo en immigració, però abans d'això, treballant i visquent a Barcelona i al centre de la ciutat, els llaços d'amistat que vas creant a partir del contacte, a partir de treballar coses junts, van teixint el que som com a societat. Una societat que no ha demanat mai a ningú que ve a casa nostra que deixi de ser qui és. No vam dir als andalusos que s'oblidessin d'Andalusia, ni vam dir als marroquins que ho fessin, tot el contrari. Els hem dit, porteu el Marroc al cor, porteu Andalusia al cor, porteu Pakistan al cor, no l'oblideu. Expliqueu-lo als vostres fills, que coneguin l'urdú, que coneguin el panjabí. Però al mateix temps que portem el Pakistan al cor, que portem el Marroc al cor, o que portem l'Equador al cor, fem-hi un racó també, posem-hi al costat Catalunya. Catalunya és també el seu nou país. I la fórmula, quan els nostres nens tornen al poble a passar l'estiu, i la iaia els pregunta, nen, què t'estimes més, el Pakistan o Catalunya? O nen, tu ets català o ets marroquí? Bueno, és que això ens ha passat a tots, Abans ens preguntaven, tu eres andalús o eres català? El mateix, Doncs la resposta, potser el nen no la sabrà donar, però la resposta és les dues coses al màxim. 100% català, 100% pakistanès. Les dues coses. Per això avui som aquí, per això avui ens sentim a prop del poble de Pakistan i per això el govern de Catalunya, que avui aquí hi ha el senyor David Minoves, director general de Cooperació, i que va ser la persona que va dirigir aquesta operació perquè és la seva feina, de seguida Catalunya va dir el nostre fons d'emergència està al costat del Pakistan. Jo li vull donar les gràcies avui aquí al David en nom de tots els amics pakistanesos que tinc, perquè la veritat és que Catalunya ha estat dels països, juntament amb l'Ajuntament de Barcelona i tantes institucions catalanes, que s'han ficat de seguida al costat del Pakistan. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Entre nosotros también tenemos presente la comunidad Sikh de Cataluña, Sardar Ji धन्यवाद, बहुत बहुत मेहरबानी। 2 साल हो गए, 2 साल हो गए। Como decía la señora Radillo, tuvimos suerte de contar con las personas en nuestro entorno alrededor, con las personas que nos sirven, que nos rigen, que nos guían, que nos ayudan siempre cuando tenemos dificultad. Tenemos suerte de contar con... Buenas noches, buenas noches. Yo creo que lo que define al ser humano, o uno de los elementos más importantes que define al ser humano, es la capacidad de ser solidario. Por eso pertenecemos al colectivo de los seres humanos y en momentos tan duros como los que está sufriendo Pakistán es cuando los ciudadanos de Barcelona, de Cataluña y de España debemos estar no solo con ellos, sino que, como ha quedado muy claro, con los ciudadanos catalanes barceloneses que tienen su origen en Pakistán. Jo penso que el sopar d'aquesta nit és una mostra
del que entenem com a solidaritat. Per un costat hi ha les representacions de les diferents administracions, l'administració de l'Estat, de la Generalitat, ha estat present l'alcalde de Barcelona, l'alcaldessa de Santa Coloma i també representants dels ajuntaments d'Hospitalet i de Cornellà i Badalona a nivell local, però també hi ha representants d'entitats, d'organitzacions de la vida civil, com associacions de veïns que s'han citat, i tot aquest llistat i més que n'hi ha d'entitats. Però després la solidaritat també ha de ser a nivell de cadascun de nosaltres. I jo penso que el més important també és que cadascun de nosaltres, com deia, com a pertanyents a la humanitat, hem de ser solidaris. No és cap adorno, sinó que forma part del més íntim i del més profund de les persones. Per tant, a tots els nivells, cadascun de nosaltres hem de tenir molt present els ciutadans del Pakistan que viuen al Pakistan i els ciutadans de Pakistan que ja formen part també de la nostra ciutat. Moltes gràcies. Muchas gracias, señora Montserrat García. आप सबको मैं बताती चलूँ कि ये बहुत ही ख़ास शख्सियत हैं। इनकी वजह से जो हमारे एक्स्ट्रा खैरियत से रिलेटेड जो भी मसाइल हैं उसमें हमें बहुत मदद मिली है और इनका आना यहाँ साबित करता है कि इनको पाकिस्तानियों से कितनी मोहब्बत है। तो प्लीज़ तालियां बजा के कम से कम आप अपनी खुशी का इजहार करें इनके आने पर। Muy buena nit, buenas noches, y nos hace ilusión poder compartir con vosotros esta cena de solidaridad con las personas que han padecido gravemente els que estan aquí i altres que avui no han pogut venir. Doncs treballarem de valent perquè aquest ajut pugui arribar i sigui eficient i efectiu. Moltes gràcies per la vostra dedicació a que aquest sopar sigui possible. Muchas gracias por tus sentimientos, señora. Sumaré a mostrar la solidaridad del pueblo de Santa Coloma de Gramenet, que es un pueblo, como bien saben, diverso, con 116 nacionalidades diferentes y en el cual llevamos años trabajando por un modelo de convivencia que haga de la diversidad un valor y un marco en el cual derechos y deberes sean compartidos por todos. Muchas personas de Pakistán viven en Santa Coloma de Gramenet y son ciudadanos y ciudadanas que participan de nuestra vida asociativa, en nuestras fiestas populares. También muestran su solidaridad con otros miembros de sus barrios y son colomenses de corazón y son colomenses. Y pone de manifiesto algo muy importante, que la Generalitat de Catalunya està trabajando por un modelo de integración que és el Pacte Nacional per la Immigració, que dona com a resultats un bon model de convivència, malgrat que hi hagi molts que es dediquen a fer partidisme amb aquest tema i van a les nostres ciutats a intentar trencar la feina que s'està fent des de fa molts anys. Señor Fazlullah Sai, en nombre de Pasban Asociación. Señor Raja Mukhtar Soni, en nombre... Si haguéssim de pujar a parlar no ho sabia, però amb molt de gust ho faré. Primer de tot, la salutació de l'alcalde de Badalona, que avui no ha pogut estar amb nosaltres. Mires la tele i dius, ostres, ho estan passant malament. Però quan això passa a nosaltres, és diferent. Canvies el canal, però saps que realment li està passant a la teva comunitat. I això és el que ens passa a nosaltres amb el Pakistan. Nosaltres no canviem la tele i ens oblidem de Pakistan, perquè Pakistan no són els altres, som nosaltres també, i estem patint amb el Pakistan. I per això estem aquí, estarem en tots els actes, com la resta de la societat de Badalona i catalana, fent costat al poble pakistanès, que ja és part també del nostre poble. Jo vull donar-li una salutació molt especial al cònsol que ha sortit, sap que té un amic i molts amics més a Badalona, i la benvinguda al cònsol que ha arribat.
I res més, endavant, continuarem lluitant pel Pakistan i per una única societat catalana. Gràcies. Muchísimas gracias por darme esta oportunidad para, de alguna manera, poder disculpar a nuestra alcaldesa del que hoy no puede estar aquí, pero es verdad que hoy todo el mundo pues tiene muchísimos actos y en estos momentos pues nuestra alcaldesa está en una ciudad. En nombre de ella pues quisiera que siga haciendo y que haga un trabajo tan bueno como el que se va ahora pues ha hecho. Desde aquí nuestra mayor solidaridad, intentaremos hacer lo posible para poder ayudar en aquello que podamos y muchísimas gracias por invitarnos y por dejar que hoy pues podamos compartir esta cena con ustedes. Muchas gracias y muy buenas noches. Però clar, gent està sopar també que es mira. Per això té paraula director general de l'Agència Catalana de Cooperació Internacional, senyor David Menor. Muchísimas gracias. La verdad es que ayer yo he pasado mi cargo a señor Raya, pero en frente de comunidad y frente de ustedes quiero presentar nuevo cónsul, señor Raja Masud Khan. Tiene experiencia de trabajar en varios países. Su especialidad en lengua es en ruso y francés también. Usted me ha escuchado 3 años, ahora vaya a escuchar al señor Masud Khan Raja. Gracias y palabras, señores. Ladies and gentlemen, señor y señora y señorita, good evening. I feel little handicapped to communicate with you in Spanish. I hope my few words will be able to convey my sentiments of gratitude to you. I am indebted to the organizer of this event, our Spanish friends, dignitaries, Pakistani community, to organize this event and provide me an opportunity to show up for the first time in this august and very respected gathering. I appreciate from core of my heart for the noble cause which has brought people of 2 countries together this evening. I hope I will also be able to contribute to this noble cause to raise funds for the peoples affected by devastating flood in Pakistan. This is of course a very somber occasion. It's not very happy that we have met together to help the destitutes which have suffered this national calamity. We will have many more occasions to speak, and I hope that after some time I will be speaking to you in Spanish. And thank you very much for giving this opportunity. Assalamu alaikum. Palabras de agradecimiento para la organización. Ha dicho el nuevo cónsul, será poco tiempo que podrá volver a hablar y entender.